Back to you. By now you should somehow realize what you gotta do. I don't believe there anybody. Va, ja està. Va. Vale, escolta'm, també ho parlem després, vale? Val. Tio, és que és impossible cantar bé. L'Adrià diu, ja parlarem. Sí. Ja parlarem. Fora. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you. Perfecte, Xevi, em diu que canta bé. Reaching my fever pitch and it's bringing me out the door. The scars of your love remind me, boy, I never eat so hard in love. I've been hard in bed in the morning, alone and letting none go. Home, doncs la veritat és que sí, a vegades sents com un capullo, ofens, saps? Sí, a més, ho podria dir d'una altra manera, no? Diu això davant de tots, que canten tots de puta mare. Clar, és que què vols fer? Nosaltres dos allà ens foten a fer cantar aquí com si fóssim vés a saber què. Per cantar és una merda. No, està clar que no. Jo els entenc que estiguin preocupats perquè jo mateix, si hagués de fer el seu paper o fos actor del musical, estaria molt cagat. No sé cantar ni ballar. Jo vull estar en aquest projecte perquè em vull dedicar a això i estic disposat a currar-m'ho. És molt original, vull dir, pot ser guai, podríem fer-ho primer a la web, després els vídeos i acabar doncs, amb el micromecenatge. I la web saps el nom que tindrà? Sí, és batateatre.com. Llavors el farem a través d'aquesta web i així doncs, coneixem els propietaris i com estan començant, si ho volen fer bé, si no. Tinc la sensació per això que algú ens amaga alguna cosa, Ui. Bueno, el micromecenatge ve a ser que tu dones una petita part, una petita quantitat de diners a canvi d'entrades anticipades, a canvi d'alguna sessió especial, la preestrena o així, per així incentivar a que aconseguim diners. Però han de ser regals xulos, no? Perquè si no la gent... Nosaltres fem una llista de les coses que ens fan il·lusió pel micromecenatge, així que si teniu alguna idea podeu comentar-ho en aquest mateix vídeo o al Facebook.